Judit, et vaig a presentar un momentet, si et sembla, que encara no he tingut i anem allà, al gra. D'acord, Judit? D'acord, endavant. Mira, doncs la Judit Campinús es presenta com a persona, dona, mare i dietista amb enfoc natural i la maternitat li va despertar les ganes de saber més sobre els aliments que mengem i com els mengem i va descobrir que els primers anys de vida són la base, els fonaments del nostre organisme adult. I és des d'aquesta experiència que decideix posar-se a estudiar doncs, tot el que ha estudiat, dietètica, naturista, alimentació viva, la ciència de les plantes, com funciona el cos humà i diverses maneres d'interactuar-hi. I la psicologia també. I gràcies a tot això doncs, gaudim de tots els coneixements que ens dona Judit, que t'agraeixo moltíssim de tot el contingut, que et trobo sempre t'he vist una dona com molt canyera i molt potent amb la manera de comunicar que crec que ens fa com molta falta. Gràcies. Moltes gràcies i molt contenta d'estar en el teu directe perquè les persones que em segueixen professionalment saben que penso que la salut té com un enfoc molt integral, no? Des de moltes parts i jo penso que tu també treballes en salut a través de la música. Això intento, Judit, sí, la veritat és que sí, es poden englobar tantes coses, no? Així que sí, molt bonic. I això, Judit, bueno, els he comentat que avui parlaríem una miqueta del sistema nerviós, que crec que és un tema que ens interessa molt a tots i a totes, no? I bueno, doncs una miqueta comentar-te i donar-te peu a que ens comencis a explicar cosetes i si de cas jo t'aniré fent alguna pregunta que vingui també. Mira, jo penso que la nostra salut mental, el nostre sistema nerviós, és la base de totes les nostres altres saluts, no? Entenem altres saluts només com una manera de parlar perquè la salut és única, però que si jo des d'un punt de vista emocional em sento regulada, em sento equilibrada, ocupar-me de tota la resta de la que m'he d'ocupar és com més fàcil. De fet, a mi és això el que m'ha portat a estudiar psicologia. Jo acompanyo això a les persones amb la seva salut des dels hàbits de vida, sí? Des de l'alimentació, el son, l'exercici, però moltes vegades veia que la teoria està molt bé, però que costa molt dur-la a la pràctica, no? I per poder fer això de dur-la a la pràctica ha de passar per nosaltres i ha de passar per les nostres emocions i per els nostres actes. I aquí estic, indagant en com funcionem les persones. Que no és poca cosa, Judit? Que no és poca cosa. Sí, mira, vaig a moure aquesta làmpada, perquè com que em molesta, això diu darrere el meu cap. Ara ja no tant, ara ja millor. Jo, Judit, trobo que avui dia, no sé si estaràs d'acord amb mi, crec que és un acte de valentia i jo gairebé ho vist com una rebel·lió, poder viure amb harmonia, amb les emocions, amb els cicles de la naturalesa, amb tenir una vida saludable. I és una que no puc evitar, tinc una tristesa dins meu de veure què passa a vegades amb l'entorn, no? Que sobretot, bueno, nosaltres que també treballem molt amb infants, no? Que intentem, també som mares, no? I intentem portar com la salut als nostres fills i filles i no sempre és fàcil. Jo em trobo amb un xoc social molt gran, no? Amb què la societat, i ara no, que acabem de celebrar el Nadal, que per mi és una època on toca anar cap a dins, on toca cuidar aquest sistema nerviós, i el que em trobo és que surts a fora i és tot el contrari, no? Hi ha una excitació, un potser més alterar, no? Des de quan veus els dibuixos, des de quan mires el menjar que mengem, no? Llavors, per mi és tot com un gran repte com a mare, poder mantenir aquest sí, el que tu consideres una vida saludable, no? Al final. Sí, mira, en canvi, jo m'ho miro des de l'altra banda. És a dir, jo penso, les persones que em coneixen saben que soc positiva per naturalesa i penso que cada vegada
hi ha més persones, més famílies, més entorns que tenen aquesta mirada més orgànica amb la naturalesa i probablement és que el meu entorn està esbiaixat, no? Això és el que em diuen algunes persones que em coneixen, perquè les persones que ja arriben a mi ja tenen com aquesta voluntat de voler anar més en harmonia en els cicles de la natura, de la llum i de la vida. Poder sí, però fixa't que cada vegada són més els terapeutes i els professionals en general que tenim aquesta mirada de salut. Per tant, cada vegada hi ha d'haver més famílies que s'hi vulguin apropar, perquè si no, no ens guanyaríem la vida. Llavors, si cada vegada som més, és que cada vegada hi ha més persones i més famílies, siguis positiva, en aquesta mirada, perquè vam arribar a un punt de desnaturalitzar les nostres vides, en un punt de saturació. Jo penso que ja l'hem passat aquell punt i ara fixa't que cada vegada hi ha més persones que miren cap a les plantes, que saben la importància de la llum del sol, que tot i viure en entorns urbans busquen certa ruralitat, certa autosuficiència. Llavors, jo crec que el missatge és positiu i el camí és cap a millor. Sí, sí, totalment, Judit. Bueno, m'ajuda a escoltar-te i totalment. Sí. Bueno, el nostre entorn s'està movent i tots ens estem com mobilitzant, no? Però bueno, sí que a vegades hi ha coses que sents que has de com transgredir una miqueta, no? Per anar amb aquest sentir que tens tu, no? Que ha de ser així amb dubtes, evidentment, com tot, i sempre amb aquesta obertura d'anar aprenent i anar creixent en el camí. Disculpa, i en això que dius de transgredir, a mi m'agrada també pensar-ho d'aquesta manera, perquè és que la salut està en gran part a les nostres mans. És a dir, a mi m'agrada fer arribar el missatge de que nosaltres, com a persones, com a famílies, tenim el poder de la nostra salut. No tenim la certesa en el 100%, hi ha un punt de casuística, no? de genètica que nosaltres no podem controlar, evidentment, o hi ha un punt de toxicitat ambiental que nosaltres no podem controlar, cert. Però en gran part sí està a les nostres mans. I llavors, aquest punt de allò que em diuen que és saludable per mi o per la meva família, passar-ho per els meus valors, per la meva intuïció, sí? O buscar informació en allò que no tinc informació, o buscar un professional del qual jo em pugui refiar, és superpoderós, perquè venim de dècades enrere on ens hem cregut que el poder de la nostra salut estava en els professionals sanitaris, no? O en les institucions. I no, per favor, és a dir, els professionals sanitaris, inclòs jo, estem aquí al servei de les persones, però cadascuna de les persones i famílies és soberana de la seva salut. I tant, i tant, i tant. I això és un gran empoderament, no, Judit? Que també, bueno, jo torno una miqueta amb el món de la maternitat, no? De la criança, que a vegades quan esdevenim mares, jo sento, no, a vegades, ens podem empoderar molt i podem, que es pot despertar molt aquesta part intuïtiva de tenir claríssim què és el que necessita el nostre infant, inclús qüestionar coses que potser en el mateix metge ens pot arribar a dir, no? De dir, ostres, doncs jo intueixo que és una altra cosa o que va més per aquí. O també ens pot, a vegades passem processos de molta por per desconèixer. Llavors deleguem el 100%, no? Hi ha un delegar el 100% del que la nostra criatura necessita, no? I aquí sento a vegades com aquestes dues parts, no? Però que és molt interessant el que comentes, perquè realment hi ha una sabidoria interna molt gran que és molt important i com dius, jo crec que hi estem tornant i que no vol dir radicalitzar-te i dir, doncs ara faré el que jo, sempre està oberta a tenir les ajudes que calgui i recórrer a terapeutes, metges, etc. Però sí que hi ha una sabidoria interna molt gran que tothom, absolutament tots i totes tenim, no? I que ens porta sempre a la salut, no? Aquesta joia. Clar, però i que els professionals
en els sanitaris estem per acompanyar. Mhm. Estem per acompanyar, igual que, no sé, jo quan no entenc què li passa al meu cotxe, doncs vaig al mecànic perquè m'ho expliqui, no? Però en el moment que ell m'ho expliqui, la decisió és meva. I allò que jo crec que he de fer en el meu moment de vida que el mecànic no coneix, sí? Doncs amb la seva informació i el seu acompanyament, si jo decideixo que el vull, doncs tiraré endavant en allò que decideixi. No? I això que sembla tan burd de parlar d'un cotxe és una mica el mateix. Vull dir, cada qual és doncs, autònom i soberà en el seu cos i ningú ha vingut aquí per decidir què hem de fer nosaltres en cadascun dels nostres moments de vida, però sí, com que jo no sé de tot, està bé que m'envolti de professionals sanitaris que, si vull, em poden acompanyar en aquest procés, clar que sí. I tant, i tant, i tant. I Judit, jo et volia fer una pregunta també així com relacionada amb aquest tema que hem volgut com obrir una mica del sistema nerviós, que una realitat que em trobo molt en els tallers que jo faig de música en família. Algunes mares, sobretot, em comenten que pateixen molt perquè tenen infants molt nerviosos, molt moguts, que els hi fa por com que distorsionin el taller, que, no? No? Clar, mira, Anna, no sé si intervinc abans de que acabis la frase, perquè em passa que, a més de que no et veig, hi ha alguns moments que la veu se'n va. Llavors, si et tallo la teva frase, avisa'm, si us plau. D'acord, Judit. Sí, perquè... Et comentava, no? Que em trobo diverses vegades amb aquests casos i que a vegades jo, clar, he pensat, ostres, potser és que són infants realment amb un grau de nerviosisme molt elevat i després em trobo que són infants senzillament supervitals, amb una energia de vitalitat preciosa, no? Que entenc que ha de ser molt difícil gestionar això durant tot un dia i que com podem trobar, no, aquests moments que jo amb la música ja ho faig, intento, i és molt bonic i molt, molt preciós, però clar, tenir aquest infant 24 hores a casa no és tampoc cosa tan fàcil, no? I bueno, et volia preguntar aquests casos perquè són com molt concrets i que moltes mares em comenten com ho pateixen, no? Mira, hi ha eines, perquè, clar, evidentment hem de parlar de cada infant, evidentment, però sí que hi ha eines que ens poden servir de manera general a les famílies des d'un punt de vista d'alimentació. Primer, hem de saber que dels 3 grups de nutrients principals, no, que són els greixos, les proteïnes i els hidrats, aquells que ens aporten una energia més de puja-baixa, no, són els hidrats. I això no és ni bo ni dolent, perquè també, com que tots són etapes, no, en les maneres de pensar-nos, en aquest cas l'alimentació, ara sembla que els hidrats siguin el dimoni. Jo no penso que els hidrats siguin el dimoni, però sí hem de saber que els greixos i les proteïnes ens porten una energia com molt més tranquil·la, molt més estable, no? Que no ens dona un pic superalt, però que des d'allí tampoc ens fa baixar quan se'ns acaba de repent aquella energia, sinó que és molt més tranquil·la. I en canvi els hidrats, doncs que jo em menjo un plat d'arròs, un plat de macarrons o un plàtan i blup, no? De seguida sento aquella energia. Llavors, consell número 1 o proposta número 1. Si jo sento que l'energia del meu fill fluctua, no, amb aquests pics d'energia molt elevats durant el dia, igual he de revisar quantes vegades menja al dia. Això és un punt important, ara hi tornaré. I què és el que menja durant aquest dia? Perquè, tot i que sí que els hidrats han de ser presents en l'alimentació dels nostres infants, excepte malaltia puntual, que ara no hi entrarem, si són molt presents i són uns hidrats molt disponibles dels que passen molt ràpidament a la sang, en aquest cas és possible que a través de l'alimentació jo estigui facilitant aquestes fluctuacions d'energia. Per tant, no retirar-los, però sí donar-los la mateixa representativitat que els altres grups d'aliments. Això per una banda.
Per una altra, clar, quan parlem d'infants, no? I que ens referim probablement a infants de 3 en endavant, i venim d'una alimentació a demanda i d'un pit a demanda, no? En el millor dels casos. Hem d'anar transitant en ordenar aquesta alimentació. Això no vol dir en què l'adult decideixi estrictament en quines hores ha de menjar l'infant. No. Però sí que hem de transitar en no menjar tot el dia. Sí? Perquè, a més de que l'alimentació és un plaer i menjar és un plaer, sí que nosaltres mengem per obtenir energia. I si transitant des de l'alimentació, el pit i l'alimentació complementària a demanda, encara tenim 6 anys i mengem 10 cops al dia, entenent 10 cops al dia com ara em menjo una pansa, ara un trosset de pa, ara vull un grill de mandarina, sí? Jo el que tindré és el sucre en sang molt elevat durant tot el dia. I no m'interessa, sí? Perquè el meu cos ha de progressivament, i insisteixo, progressivament acostumar-se a tirar de les seves reserves d'energia, a no necessitar tota l'estona sucre en sang, glucosa en sang. M'explico? Llavors, això és una feina no fàcil, perquè si nosaltres acompanyem en un infant des dels seus inicis a saber quan té gana i quan no en té, perdó, ell mateix sabrà distingir en quin moment ha de menjar i probablement uns dies menjarà més vegades i els altres dies menys en funció de les seves necessitats d'aquell moment. Però si en lloc d'això el que tenim és un infant que ha anat perdent la seva relació amb la gana, sinó que doncs, a través de pautes X de l'entorn ha anat aprenent a tirar molt d'aquesta glucosa alta en sang, d'aquest sucre alt en sang, igual és un infant que demanda menjar sovint no perquè tingui gana, sinó per aquesta necessitat metabòlica de tenir la glucosa alta. Això és un problema que no s'evidencia mentre té 6 anys, no? En l'exemple, però que va sent un problema i que inclús pot esdevenir una malaltia quan aquella persona sigui més gran. Però que durant la infància, com a poc, el que portarà és aquesta energia fluctuant cap amunt i cap a baix. No sé si m'explico. Sí, totalment. Clar, i aquest està tota l'estona picant, no? Que a més hi ha molta tendència amb els infants, també a vegades està amagant un petit estar ansiós, no? Un avorriment, un no sé què fer, tinc una mica un malestar i el que demano és menjar alguna cosa, no? Ingerir alguna coseta per tapar, no? Vull dir que aquí suposo que comencem ja a fer això que fem també els adults, no? I que és tan complicat, que a vegades mengem per tapar emocions, no? I no hi ha un... Clar, perquè a més, tu i jo ho parlàvem l'altre dia preparant aquest directe, dèiem fer la digestió forma part del sistema nerviós parasimpàtic. Aquell sistema nerviós parasimpàtic és el d'estar tranquil, el d'estar a gust, el d'estar relaxat, sí? És el del plaer, però un plaer tranquil, sí? Exacte. Sí. I, per tant, quan jo em sento molt estressada o molt ansiosa, el meu cos sap que si menjo, amb facilitat canviaré de l'estrès, no? Del sistema nerviós simpàtic cap al parasimpàtic. M'explico? És a dir, el nostre cos en veritat és molt llest i sap que si em force a menjar, jo com que baixaré una mica el meu estat nerviós perquè me'n va i estic activant el sistema nerviós parasimpàtic. Però ho estic fent a través de que la digestió forma part d'aquest sistema nerviós. Sí? Quin és el problema? Que com que probablement el que menjaré en aquests moments de gana més emocional seran dolços perquè justament tenen dolç que no té per què ser un torró, pot ser una poma. És a dir, qualsevol cosa que tingui certa capacitat certa quantitat de sucre, no? Certa capacitat de fer-nos pujar la glucosa en sang, si jo acabo menjant aquell dolç, ara em trobaré
una mica millor, però al cap d'una mica, clac, em baixarà el sucre en sang i em tornarà a demanar un tons. I al cap d'una mica, clac, em baixarà el sucre en sang i això és una roda de la que no podem sortir. O de la sí que podem sortir, però és força difícil sortir. Mira, tens un comentari de la Leslie, el veus? O no els pots veure, tu, Anna? Interessant, aquest tema seria perfecte per explicar les de l'escola. Gràcies. Total, necessitem, no?, que això vagi... Doncs, bueno, mira. Sí, jo ara, Judit, estava pensant, no?, que clar, ara estem parlant de l'alimentació, però és que es pot portar a tantes coses, no? Ara estava pensant què és el que ajudaria, no?, a que puguem activar aquest sistema nerviós parasimpàtic, no?, que jo ara visualitzava jo amb el meu àmbit, no?, amb la música, en aquest moment de relax, en aquest moment que podem cantar o posar-nos una música tranquil·la i podem estar amb els nostres petits o petites, acaronant-los, sostenint, que sentin aquesta contenció, que també amb infants així, que molta gent descriu com a nerviosos o actius, els hi va molt, molt, molt bé la contenció física, no?, que els puguem tocar amb una mica més de força, i aquí ja és una manera, en lloc d'ingerir l'aliment, doncs una manera d'activar el parasimpàtic, no? Però clar, es pot portar tant, no, Judit? Tot el que ens activa el simpàtic, tot el que els infants, en el cas dels infants i adults, evidentment ens activa el simpàtic, és un altre cop per mi un repte, no? Perquè són tantes les coses que ens activen, que ens estimulen, que després hem de trobar com aquestes eines per trobar... Sí, eines per activar aquest parasimpàtic, no? Clar, però és que això, no? El cos, quan nosaltres estem com en excitació, no?, de manera sostinguda, això, el cos ens demana menjar perquè sap que baixarem de manera inevitable, perquè no podem estar en simpàtic i parasimpàtic alhora, sí? Sí, no, almenys no amb eficàcia, i per tant, si jo estic aquí i de sobte menjo, baixaré segur, segur. El que passa que això ho fem inclús de manera inconscient. Okay? En canvi, aquest acaronament, aquesta contenció, aquesta respiració, sí? L'hem d'entrenar. Si nosaltres no entrenem amb els nostres infants i no els ensenyem i no els acompanyem a que quan estan aquí poden baixar i ho poden fer ells, sí? Els sortirà l'automàtic. I eines n'hi ha moltes, moltíssimes, no? I tu n'acabes de dir ara forces, però no les aprendran sols. I igual ens passa que nosaltres, adults, també ens costa de reconèixer, entrenar-nos i practicar aquestes eines. Sí? I és molt més fàcil, per exemple, no sé, jo sempre li dic a les famílies de les que acompanyo, quan estem molt aquí, inclús els infants, fem, no? És com, i aquest és treure, és expirar més llarg que no pas inspirar, perquè això també connecta en el nostre sistema parasimpàtic. Tots aquests automatismes, inclòs el menjar, estan molt bé, però que bonic que poguéssim ensenyar i practicar amb ells tots els que ho podem fer de manera voluntària i conscient. I tant, que bonic, i a vegades és tan senzill com el que has dit, Judit. Fer una bona, no?, aspiració i ens situa a terra, no? I dius, ja està, estem aquí, vull dir que sí, el que costa a vegades és parar i trobar buscar aquest espai, no? I, Judit, jo no sé si això és obrir una caixa de Pandora o no, potser dona per un altre directe, però bueno, a més tu i jo compartim, no?, una mica la mateixa edat amb les nostres filles grans, més o menys, crec que sí. Què passa amb aquesta etapa que és de l'institut de residència? Bueno, jo ja m'atreveixo a dir que sí, ja estem aquí, no? Hi ha uns canvis, veig uns pics d'energia per una banda preciosos, una vitalitat, exuberància, però a l'hora de dir, mare meva, no? Com es gestiona tot això? I
i veig que el sistema nerviós també està allà bueno, com coses noves, no? I ja veig molta diferència amb el que és la infància, no? Aquests ritmes i tot plegat. Bueno, sí, dir-nos alguna cosa així, però és que estem en aquesta etapa. No sé si vols parlar més d'adolescència en si o d'aquest canvi de ritme de vida de passar de la primària a l'institut. No sé, com que ja et dic que algunes frases no les acabo d'escoltar bé, Clar. quin t'interessa més? Home, la veritat és que aquest canvi de ritme, que jo fins ara sempre m'he estat qüestionant si és algo natural o no, encara estic aprenent, no? Reconec que estic aprenent perquè m'està costant, reconec com a mare. Sí que potser seria com més cap aquí, no? Cap a aquest canvi tan gran de ritme, d'horaris, d'exigència, d'acompanyament, i com això afecta, si és algo realment natural amb ells o no. Clar. Mira, igual el tema de si és natural o no sí que seria un meló gran. A mi, he de dir-te, jo també, la meva filla gran, no? Com has dit, està començant primer de l'ESO i el canvi de ritme és espectacular. A mi no m'agrada i com que ara just l'estic vivint ho confirmo, que no m'agrada, però mira, vivim on vivim, tenim l'estructura social que tenim, llavors, en positiu. Consells que igual, o reflexions, més que consells, reflexions que igual poden ajudar a les famílies. Hi ha un missatge molt clar des de molts instituts de els infants han de venir a l'institut esmorzats. I és com, a veure, comencen a les 8. Per tant, probablement es despertaran com a tard a les 7 i sortiran de casa doncs 7:15, 8 menys X. Per tant, si es desperten a les 7 i han de sortir esmorzats, no? I ben esmorzats, 10 minuts després de despertar-se han de posar-se a menjar. Error. O sigui, el cos, després de 10 minuts de despertar-se, no té gana. Té ànsia, té moltes coses, té el pensar que igual després no puc menjar, etc. Però gana no té. Perquè el cos no està preparat per fer la digestió 10 minuts després de despertar-se. Llavors, més enllà de les necessitats de cada infant, sí? Que seran diferents, vull dir, el que igual com a famílies hem de fer-nos és la pregunta de en aquesta hora cal menjar? Igual la resposta és sí i està bé, És a dir, igual hi ha un infant que sent que si no, després no pot menjar fins a les 10 que fan el primer pati, defallirà la seva energia. Val, doncs igual sí cal menjar. Però hi ha infants que no, que desperten i que no tenen gana i que la gana se'ls despertarà després a les 10 en el primer pati i en canvi a casa, des de la por de l'adult, no? De ui, que no surti de casa sense menjar res, se l'obliga a menjar i el seu metabolisme no està preparat per digerir-ho. Llavors, el resum d'això és, no obliguem els nostres infants a sortir de casa esmorzats. Al contrari, ajudem-los a saber si necessiten menjar abans de sortir de casa o els hi podem construir, o ells es poden construir un esmorzar nutritiu que es puguin endur per el primer pas. Sí, perquè, clar, entenc la por de ha de menjar quelcom nutritiu abans de sortir de casa perquè en el primer pati es menjaran uns donetes. Clar, doncs sí, que mengi, si us plau. Però, per què no podem construir bons esmorzars per als patis? Sí? I igual, aquella energia que l'infant tindrà esmorzant a les 10, i és un supòsit només, li permetrà arribar a les 3, perquè aquesta és una altra. Estem obligant els nostres infants a dinar a les 3. És absolutament antinatural, però vivim on vivim. Doncs organitzem-ho de manera que l'energia que obtingui a través de l'alimentació sigui, primer, més tranquil·la i que li duri més estona, és a dir, que no estigui només composada d'hidrats, perquè si no menjarà i al cap d'una hora tornarà a tindre gana, sí? Fem que aquests esmorzars tinguin proteïna, tinguin greix, perquè els hi allargui el temps que els hi duri aquella energia i no sigui així, sí? Sinó que sigui molt més tranquil·la. I això no vol dir que s'enduguin
coses que no els hi agraden. És a dir, dintre el grup d'hidrats, proteïna i greixos hi ha infinitat i diversitat d'aliments. Doncs construïm amb ells esmorzars que els puguin agradar i que se puguin sentir orgullosos d'endur-se al pati del seu institut. Però és un tema, tota aquesta manera de menjar no ordinària, perquè per a l'infant també és un tema com portar una carmanyola amb, jo què sé, moniato i pernil. Sí? És més fàcil l'entrepà de no sé què. És un tema que hem d'anar doncs, fent amb ells, no? Però sobretot des de la seva necessitat, no des del... Bueno, doncs ara toca fer-ho d'aquesta manera. Sí. Anar construint amb ells. Sí. Això, una eina. Una eina és plantejar-nos cal esmorzar abans de sortir o podem construir un esmorzar nutritiu a mig matí, que s'enduguin. Després, què té aquest esmorzar? Molt important. Després, la hidratació, molt, molt important també. És indispensable que ja que estan allí 6 hores i escaig s'hidratin durant el matí, perquè pensem que el nostre cos és líquid, bàsicament. Les cèl·lules tenen líquid per dins i per fora per poder funcionar. I després plantegem-nos, i és molt, molt, molt i molt important, les seves hores de son. Que ja que els estem demanant que despertin a les 7 del matí i és així, de veritat hem d'acabar les extraescolars a les 9 de la nit? En l'adolescència necessitem... Hi ha molta construcció i, per tant, hi ha d'haver molta reparació. I la reparació es produeix durant el son. Sí, superimportant. Bueno, això sí que és important i urgent, no? Portar-ho als instituts i que hi hagi aquesta educació també per ajudar als adolescents, perquè no només estem lluitant amb els entrepans, estem també lluitant amb el menjar que hi ha a les cantines, als bars de l'institut, no? Que molts dels infants es compren això, no? Dolços processats, no? I això és el que esmorzen, no? Llavors educar-los a que entenguin que aquesta energia... Està sent interessant amb la meva filla com a mínim de veure que els seus amics que mengen més aquest tipus de menjar tenen... Diu, mama, és que després a l'última hora s'estan adormint a classe, no? Exactament, perquè tenen un subidon d'energia i després tenen un baixón que no s'aguanten de peu, no? Però clar, la tentació és gran, no? I aquí has d'estar molt fort i forta per traspassar-ho. Així que seria molt important poder-ho portar a les escoles, instituts i tant de bo poguessin tenir aquests bars plens de menjar saludable i ple d'energia i realment energia. Però bueno, passet a passet, no? És des de l'individu anem fent-ho més macro. Sí, important. Important atendre allí on nosaltres tenim acció, no? Jo sempre, a la meva filla, que em diu, però per què aquests horaris? I jo li dic, ai, mira, amor, no ho sé, però són els que tenim i llavors atendrem els nostres horaris familiars que puguem millorar què passa en els horaris que nosaltres no podem decidir que són els de l'institut, no? Perquè si ens quedem... Això ens passa sovint, jo crec. Si ens quedem amb la queixa del que funciona malament socialment, a vegades atendre aquesta queixa fa que nosaltres no canviem res, perquè estem tan enfadades en el que veiem que no està bé, no? Que la nostra energia està en allò, però en el que nosaltres sí que podríem intervenir no ens queda energia per actuar. Llavors, sí, estem enfadades, però organitzem la nostra vida per poder en part compensar. I tant, Judit. És una bona visió més optimista, no? Doncs, Judit, moltíssimes gràcies. Si vols, anem ja acabant aquest directe. M'ha sabut molt de greu no veure't. Ja, també em sap molt greu que no m'estiguis veient perquè sé que és incòmode. Sé que no és el mateix, no? Però ja et dic, ja miraré a veure què és el que passa perquè passant una segona vegada ja
veig que podria estar, no sé, no sé si tinc activat alguna cosa o què està passant. És estrany. Bé, a veure, ara quan el pengem, no? Que el penjarem a les dos comptes, revisaré la conversa així et veuré. A veure quines cares faig, no? Molt bé, Judit. Doncs res, jo animo també les famílies que ens escolteu doncs, a que anem aprenent, no? Jo sempre em sento que estic cada dia aprenent amb aquesta obertura de provar a vegades coses que m'equivoco i el que sí que jo trobo com molta necessitat de trobar aquests moments de buscar aquests moments d'equilibri i potser de tota aquesta xerrada em quedo, no sé si potser perquè jo ho necessito, també podria ser, però em quedo amb trobar aquests moments dolços a part d'aquests moments divertits i d'excitació, d'activar simpàtic, també poder trobar aquests moments d'activar el parasimpàtic, que no tinguem por, perquè a vegades tinc la sensació que amb els infants sempre estem buscant activitats, acció, per distreure, i jo al principi anava molt amb aquesta por, fins que em vaig començar a atrevir en els tallers que faig a fer una relaxació abans d'acabar, que el primer dia recordo que anava ben espantada a dir, ai, mare meva, com sortirà? I és tan preciós perquè ho necessitem tant i els infants responen tan bé que no ens faci por. Sempre pot passar que els infants ens tinguin ganes de córrer, però provar-ho i que ens anirà bé. Que si nosaltres respirem com a adultes també, els infants també baixen i això és molt bonic poder-ho revisar. A mi em passa molt sovint que a vegades dic, què els hi passa als meus fills? Tot enfadada. I em reviso i dic, home, com han d'estar? Si estic jo com una moto. I que bonic poder-los oferir aquestes eines, perquè jo que sempre parlo d'eines d'autocura, no? Que preciós pues, oferir-los aquest autoconeixement i aquest aprenentatge, no? De que no depenguin sinó que ells tinguin les eines per això, com per més endavant, no necessitar menjar-me una magdalena per baixar, sinó que a través no, del silenci, del res, de la respiració, de la música, poder baixar i tenir aquell moment de descans que tant necessiten i necessitem. I tant. Gràcies a tu, Anna. I Judit. Doncs, bueno, un plaer i ara tancaré. Espero que ho pugui tot fer bé per poder penjar aquest vídeo en els dos comptes. Super. Gràcies a totes les persones que hi heu estat en directe i les que ens escoltareu després. I per part meva, i segur que també per part teva, Anna, qualsevol dubte, ens contacteu. I tant, aquí estarem. Una abraçada, Judit, que encara que no em vegis, també un petó. Gràcies. Salut. Adéu, igualment. Adéu.